Una de les coses que m'agraden de Masanglí és que em llevo quan vull. I de seguida ve la gerocultora que m'ajuda a vestir-me i em porta l'esmorzar. ¿Qué le traigo el desayuno, señora? Avui tinc visita amb la doctora. Hola. Hola, señora Libre. A les residències Grup Atlàntida, els metges estan disponibles els 7 dies de la setmana. No hem d'esperar que ens avisin. A mig matí hi ha programada una activitat de fisioteràpia, però jo prefereixo anar a la biblioteca a escoltar música. Avui he triat sopa. Les altres coses que hi havia no em venien de gust. A qui també li agrada la sopa és a la Maria Àngela, que s'està a Maspiteu. Li va costar molt trobar una residència on pogués tenir la gossa. Es diu Perla i és l'alegria de la casa. A la residència som com una família. Fem moltes coses junts, però cadascú té el seu espai. A mi, per exemple, m'agrada llegir una mica abans d'anar a dormir, com he fet sempre a casa. Benvinguts a casa.